Bona vesprada a tots i a totes, benvinguts i benvingudes, especialment benvinguts i benvinguts, Rodi Volta, a Pere Rodríguez, que es troba així a la meva esquerra, i a Joan Maiques Barreres, que es troba així també al meu costat. Benvinguts al poble de Potries. Esperem i desitgem que se sentiu com a casa vostra. Bé, jo simplement voldria, abans de deixar-los a ells parlar, que són els autèntics protagonistes de la jornada d'avui, fer una xicoteta reflexió, perquè ja han passat 3 anys des que decidirem engegar aquest projecte, un projecte relat al territori, i concebut com un espai on debatre, on reflexionar, on parlar del camp, de l'aigua, de l'activitat agrària, de l'agroecologia, del consum responsable, de tants i tants temes lligats al territori, lligats a la terra, lligats a l'horta, lligats també al terreny de secà, a la muntanya. I aquestes jornades s'han convertit, i nosaltres així ho creiem, en un punt de trobada i d'inici per conèixer experiències d'èxit, tant així a casa nostra com als països llatinoamericans. Però sobretot ha esdevingut un punt, un fòrum per a compartir saviesa rural i per defensar el nostre patrimoni rural. I en aquest sentit s'emmarca la presentació del llibre que avui tot seguit anem a tindre el plaer d'esbrinar amb més deteniment. Un llibre que s'anomena Pedra i Calç, que és obra d'un seguit de professionals, és una obra col·lectiva que du el mateix nom i que d'alguna manera és un homenatge a aquests artesans d'estos materials, precisament, de la pedra i de la calç. Tan rudimentaris, tan vastos, però tan a l'abast de tothom. Quantes i quantes coses s'han fet a les comarques centrals, i no sols a les comarques centrals, a tota la Mediterrània, senzillament amb pedra i amb calç. Treballadors amb molts coneixements i capaços de construir barraques, marges, pous de clars, forns de calç, camins empedrats, elements i construccions que formen part del nostre patrimoni rural. L'objectiu del llibre, a mi almenys em fa l'efecte, és important per fer conèixer i estimar precisament aquest patrimoni, és a dir, per fer visible, per visibilitzar aquest patrimoni que, amagat en l'interior dels boscos, que abans no existien, o amenaçat per infraestructures modernes, espera ser recuperat de l'oblit, per què no, despertar l'interès i fer créixer el nombre de persones que s'interessen per aquestes construccions, com deia abans, tan nostres i tan mediterrànies. I si em permeteu, mireu, cada vegada, i això jo ara que estic un poc gestionant l'àrea de turisme de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, cada vegada us puc dir que són més els itineraris promoguts i senyalitzats per l'administració. Siga administració local, siga administració comarcal, siga administració autonòmica. Cada vegada eixim al camp i ens trobem més senyalítiques que ens indiquen per on anem, d'on venim, etc. I si bé això pot comportar una museïtzació dels elements que anys enrere eren útils per als nostres avantpassats i que podem fins i tot obrir un debat per dir que estem d'acord o no estem d'acord amb els criteris emprats per a la seva realització, el ben cert és que donen a conèixer, entre altres coses, aquest tipus de construccions al gran públic. I el que no podem oblidar és que quantes més persones sapiguem apreciar i valorar aquestes construccions, sens dubte, més interès hi haurà en el seu estudi i, per descomptat, en la seva conservació. Se m'acudeix tan sols un exemple d'ací, ja no vaig entrar en la Vall d'Albaida, a la comarca de la Safor, a Ceresa, per exemple, als peus del Montduer, hi ha una ruta dels picapedrers. És una ruta turística on està senyalitzat i a partir d'ahir es construeix un relat
del que feien aquests artesans i com ho feien. Bé, jo no vaig a estendre'm més, sí que novament agrair la presència de Pere Rodríguez i de Joan Maiques i també, com no, de Pep, el nostre Pep, que també ha col·laborat en aquest treball amb un seguit d'il·lustracions que estan ací baix mateix i que els tindrem oportunitat al llarg de la posterior presentació del treball, també si ho considereu adient de llançar-li algunes preguntes, algunes propostes per parlar. Res més que donar-vos a tots i a totes la benvinguda de nou a aquestes terceres jornades de lluita a Camperola, però a més convidar-vos a participar en els actes que enguany el grup organitzador d'aquestes jornades ha tirat endavant una vegada més, i en aquesta ocasió, i per a ser honesta i sincera, i ara que estem en família, he de dir que jo en aquesta ocasió he fet poca feina al respecte, perquè estem en altres fandangos. Però, per tant, reiterar el meu agraïment a que gent que sabem que tots estem molt ocupats en classes d'anglès, hem de tindre cura de les nostres persones majors, en fi, tots tenim moltíssimes obligacions i el poder dedicar un temps de cadascú de nosaltres o cadascú de vosaltres per a organitzar aquestes jornades, a mi personalment em mereix el major respecte del món i sobretot agraïment. Per tant, gaudiu el màxim possible de la Camperola, que arranca ara mateix, i també voldria aprofitar per convidar-vos a un acte en el qual estem treballant, i és l'acte d'inauguració de la capitalitat cultural de Potries. Sabeu que a partir del 25 d'abril Potries, ací a la comarca de la Safor, pren el relleu de la ciutat de Gandia. Enguany la capitalitat serà un acte compartit. En la modalitat de pobles de menys de 5.000 habitants estarem nosaltres i com a ciutat gran estarà la ciutat de Sagunt. I això vol dir que a partir d'aquesta data i fins al 25 d'abril del 2019 haurem de dur endavant tota una programació per la qual hem estat escollits. Una candidatura que venia amb una programació mensual d'un seguit d'actes i que, evidentment, la Camperola de l'any que ve formarà part d'aquesta capitalitat. Aquesta encara no, però la de l'any vinent sí. Convidar-vos novament a tots i a totes a que ens acompanyeu als veïns i veïnes de Potries el proper dissabte 28 d'abril, perquè al llarg del matí tindrà lloc el que són els actes oficials d'inici d'aquesta capitalitat. I res més per la meva part. Agrair-vos novament que ens acompanyeu i ara sí es deixa la paraula tant a Pere com a Joan perquè ens compten amb més deteniment i amb més detall el contingut d'un llibre, que a mi em sembla serà fantàstic, estic convençuda. És aquest d'aquí. Jo ho tinc així, i a més amb un pròleg meravellós de Casimir. Què podem dir de Casimir? Què podem dir de Casimir? Vaig a deixar-ho estar perquè si no es continuarem enrotllant-nos i no és clar. Doncs deixe amb ells, d'acord? Molt bé. Bé, abans de començar això us contaré un poquet la història de com va arrencar aquest projecte. El projecte va ser que un grup de gent del Tinyent, junt amb Casimir, volien fer calç o tindre calç, perquè aquesta xica és una enamorada de la calç. I van cridar a Toni Canet, i Toni Canet m'ho va dir a mi, i hi ha un altre xic, cosí germà d'ell. Jo no soc calciner, jo soc mestre d'escola jubilat, un enamorat de la cultura popular, i m'ho vam anar a Terrateig. I quan jo em veig el forn de calç, li dic a Casimir, això no és un forn de calç, això és un forn d'algeps, i així no es pot fer calç. I ells ens havien dut allí un montonet de llenya per calfar-se com si fórem xiquets xicotets. I dic, sí, necessitem per almenys 400 o 500 feixos de calç. Esto és al·lucinant. Total, que a partir d'ahí muntem el tinglalxer perquè no fem un forn de calç. I jo vaig pensar en l'indret de baix de l'ermita, en un lloc preciós,
M'ho anem a veure i d'ahir va eixir el documental que rebran tots els ajuntaments sobre la Calç i la pel·lícula Negro Carbón i Blanca Calç, en la qual jo també vaig participar com a intendència ajudant-li al meu amic Toni Canet. N'hi ha, perquè es doneu compte, a vora 60 o 70 hores filmades per convertir-les en 90 minuts. Tots treballant gratuïtament, mestres, professors, aficionats de la Calç, calcines de Llutxent, i tots els vells del poble van col·laborar, els calcines vells també ens van ajudar, i sobretot la gent de la vostra edat o un poquet més majors venien els seus nets. La joventut va passar, la joventut va per altres camins i espero jo que algun dia rectifiquen. I jo sempre es comença que les coses que no es coneixen és difícil respectar-les. I quan es coneixen es poden apreciar o no. I si s'aprecien o no s'aprecien, es respecten. I avui la nostra joventut està eixint a la muntanya a fer altres activitats, com és el BTT, caminant, motos, però no reflexionen sobre tot allò que hi ha, i és molt. Potries mos ha llevat la capitalitat cultural, però nosaltres la vam retirar en tota la programació feta perquè no podien competir en Gandia, i el nostre alcalde no se'n recordava de la que eren de menys de 5.000 habitants, però anem a competir en Gandia perquè tinguem un patrimoni molt gran, i m'alegra que vos la vaig donar. Ara anem a veure el que va preparar Xavi Mollal, en Maquetaori Marissa i Sandra, perdó, i després aniré jo parlant-vos en concret del llibre i dels forns de Calç. Per baix. Per baix. On està el pla? Ahí, no, doni play. Ahí. On ho ve? Ah, Allí la punta. a l'esquerra, a la punta. Desapareix ell ja? No som el coi. Vale. Bé, anem a veure. Este llibre va néixer després de fer la pel·lícula perquè vam veure que tenia molts aspectes a transmetre.
Jo vaig coordinar les publicacions del voltant de 45 persones, amb un nivell cultural molt diferent. I Teresa i jo ho vam corregir lingüísticament, perquè, clar, un valencià ben parlat, però mal escrit, necessitava una correcció i una unificació. Jo el llibre li dono 5 o 6 vessants. Una vessant ecològica, perquè els homes, sense saber-ho, fent els marges que feien a les nostres muntanyes, feien que no s'erosionaren i aprofitaven la terra per a conrear els bancals. Després té una altra vessant ecològica i és que la calç és un producte natural. L'home tirava mà d'allò que tenia, que era o fusta, terra, pedra o llenya. Ja no tenia altres coses per a subsistir. El llibre té una gran vessant etnològica, té una quantitat de vocabulari, així n'hi ha unes llapisseres, jo us dic llapisseres, que jo les he tocades totes, perquè quan me'n vaig anar a València, quan diuen, i vostè què és? Jo dic, fill d'un bracer del camp. I tots me se rien perquè estudiava en gent dels dominics, i els fills dels del punter de cada poble. Els fills del punter de cada poble eren els fills dels abogats, dels metges, i de tot. I clar, n'hi ha una riquesa de vocabulari tremenda, des de la paraula perpal, la paraula reble, la paraula escarpell, la paraula arrabassar. I aleshores, aquest vocabulari avui és obsolet, com nosaltres, quan jo era xicotet no coneixia el WhatsApp, ni el software, ni el hardware, que ara tots ens diuen que els altres, els que no ho sabem això, som uns analfabets, però jo dic, sí, claveu vosaltres dins d'aquestes coses que tu saps, allò que jo sé, i veuràs tu com no ho saps clavar. És a dir, avui ens necessitem tots. I també noms de llocs i en concret en Llutxent, forts. Té una vessant popular perquè aquí no coneixes de Llutxent, venen calç per tota la Safor o per tota la Costera o la Vall d'Albaida. En Llutxent tenim al voltant de 80 fos de calç, que es diuen molt. I la gent ho feia simplement per subsistència. La gent treballava d'una forma solidària, que ara després ho explicaré. I té una vessant literària, els refranys populars, el que treballa en calç sempre va descalç, per exemple. El vocabulari específic, que ja m'ha repetit abans, i també tenia una vessant econòmica. El llibre es fa no per atraure diners, sinó per a explicar a la gent com es vivia abans. Perquè quan arribes a Llutxent parlen dels corporals, parlen de la cooperativa, parlen d'algun mestre, però mai parlen d'aquesta gent anònima que en tots els pobles existís i agarrava el seu llagó i s'anava a fer cavallons o cèrcols estarongers i regava el que després es convertiria en un tresor per a la gent de Potries o de Llutxent. És un comerç de proximitat. Allí molts eren forners i venien la calç a boca de forn i la gent del poble, igual com ara s'enduen els fruiters, fruita per vendre-la pels pobles, s'anaven a vendre calç. I això donava... Eixa pedra, eixa calç, ha fet que Llutxent hagi emigrat a guanyar-se la pela, perquè allí la majoria és un poble dormitori i la gent va i ve molt. Baixar així antigament a fer marges a Marxuquera, a les finques del Panduro, a Ròtova, i tot era baixant així perquè allí del blat i del raïm no traiem diners suficients per a passar l'any. I així com la taronja la veníeu sobre 1.000 pessetes la roba, 6 euros, doncs doneu menjar a altra gent. I després, quan la taronja va anar a menys, tot el món agrari sabeu la problemàtica que té, vam anar a la Marina Alta. I és quan l'any 72 el boom de la BAF en la Marina Alta, que és l'or alemà, i ja surt, i els alemans necessiten fer-se xalets, vindre així el sol, i aleshores
fa que Llutxent també ha baixat allí. Avui n'hi ha al voltant de 200 persones en la Marina Alta treballant i fent marge. I més coses. Hem estat també en França, en bodegues de molt poder adquisitiu, perquè tot això dels picapedrers i de la pedra treballa sempre per a gent de gran poder adquisitiu. I us explico, la gent més major ho coneixereu, la majoria de vosaltres haureu nascut en la crònica Pellicer de Gandia. Aquest home tenia molts diners i es recaptava dels parts que feia i de després s'anava i pagava de l'altra part de la butxaca als jornalers que tenia. I per això la major part de finques eren de metges, advocats i gent liberal. Ara actualment són russos i en França són finques de vi, però estos estan treballant, els que més saben de vi del poble estan treballant proper de Bordeus, en Saint-Emilion, i ciclicare una botelleta de vi val de 150 a 300 euros. Imagineu-se vosaltres, perquè són feines difícils, artesanals, i si no tens poder adquisitiu. I després la pedra, dir-vos que també té una vessant artística. En Moratos, el llibre té un apartat on parla un artesà, en concret un escultor. Els nostres picapedrers, si abans feien soles marge, avui fan arcs romànics, arcs de mig punt, interiors, i tot això la gent que ho veu es queda enamorada. Jo ara en concret us passaré a parlar dels forns. Els forns us passaré unes fotografies i n'hi ha unes fotografies sentimentals, però poquet a poquet aniré diguem-vos cosetes dels forns. En primer lloc us ho diré de forma general, és que no ho sé, que no vull llegir-ho. El forn normalment es situa en la part baixa d'una vessant de muntanya, que té que tindre dos elements importants: pedra i llenya. La major part de forns estan clavats entre ombria i carassol, perquè si s'acabava la llenya de l'ombria passava al carassol. I estan a la part baixa perquè era un treball solidari, normalment 6 persones. 4 tallaven la llenya i la carregaven al coll amb la burga és un pal, en la creueta, que quan tenies el feix i la part més prima quedava al mig, clicaves i l'alçaves per fer una bandera i te'l posaves així. I la creueta aguantava el feix de llenya. La llenya havia d'estar tot el més pròxim al forn i la gent baixava sempre de dalt cap avall, perquè era més fàcil baixar carregat que pujar. I per això el forn estava a la part baixa. Damunt de la llenya es cremava normalment quan el forn estava seca, i damunt de cada feix posaven una pedra per a que el vent, sobretot el ponent que bufa, no desfera aquests feixos. I els altres dos homes eren els verdaders artesans, els que sabien muntar el forn, perquè el forn era, com si diguérem, un got clavat en la muntanya, que tenia una part oberta, que era el pit, per allí havien de clavar la pedra. La pedra, quan més forta és, més bona, després la calç és millor. Tota pedra es converteix en calç, però tota pedra no té bona qualitat, no té la puresa que té en Llutxent, segons dans la fase té més puresa o menys. I aleshores els més artesans anaven acostant al forn diferents tipus de pedra. En pedra en teniu ahir les armaores, que són les amples i llargues, després estan les carregaores, que servien de contrapès, i després el reble o ripio o ripiet, que feia per posar els foraets. Un forn no consisteix ni més ni menys que posar una barraca de pedra dins d'un got, completament ben arreglat, deixant l'espai on ens clavem. Quan la gent ens posa dins d'una barraca, això és l'olla del forn, perquè quan cremes llenya, es fa molta cendra,
l'olla té que estar fonda. I el forn s'ha d'enfangar per dins, d'una forma, ara ho veureu, per dins en argila o de lo que dona el terreny, i portaven en arganells 6 cantes, perquè en la muntanya no hi havia aigua. L'acció del foc és refractària, calfa el que més a prop té de la flama i després peguen les parets del forn i retornen la pedra. Un forn té que estar en marxa, neve o pedregue o faça sol, 72 hores, a una temperatura de 1.000 a 1.200 graus. I al cap de 72 hores passa com si n'haguera papa, és a dir, primer el fum ix un poquet blanc quan s'encén, després negre com el carbó, i al segon dia la pedra es comença a unir-se. I tot el que era un foc de dimoni, després es converteix com si fos un tresor. I és que la calç, la pedra, degut al calor, ha evaporat l'aigua que tenia. A 1.200 graus el carbonat càlcic li s'aplica el calor i s'obté la calcita i l'anhidre carboni. I de cada 100 quilos de pedra s'obtenen uns 60 de calç. Nosaltres vam voler que la universitat ens diguera la qualitat de la pedra de Llutxent del forn que havíem fet i ens va treure un 93% de puresa. Això vol dir que és molt bona, molt bona. Inclús estem venent-la i els resultats són magnífics, no? Allà va bé. I tota la pedra que s'ha tret, després s'ha de traure. Com s'ha de traure? Doncs la m'entra per la boca, té que eixir per la boca. I quan el forn té les 72 hores, allò està bullint, jo ni en quasi res em podia acostar allí, perquè allò era una pedra. Després veureu les fotografies. Pam! Tombem la part davantera del forn, perquè entre aire natural, perquè el forn és gel. Si el forn, abans de coure, ens puguem posar 2 o 3 o 4 persones allí damunt, està ben arquitravat tota la pedra, no n'hi ha perill, però quan ja s'ha convertit en calç, no es pots posar damunt del forn. I la tens que llevar una a una. I la calç, quan la traus del forn, l'has de posar en uns recipients, nosaltres l'hem carregat en cabassos, per a que no li pegarà l'aire. I això és calç viva. Si li pega l'aire, la calç es desfà i es converteix en calç, en pols. I sempre hi són pedres que són escrualls, de cru, que no es cou, i això s'ha de tirar. A nosaltres m'ho vaig fer prou. Ho vaig coure tot, vaig coure fins i tot les parets del forn, que es va solcir, i l'Ajuntament ens va obligar a que fèrem un forn nou, i el vam tornar a fer. Vam demanar les ajudes a Diputació, i Diputació està per la tasca de recolzament del territori, i ho vam aconseguir. I també n'han posat d'amerà, que duguem 2 anys d'amerà, i la calç d'amerà era la que teníem en totes les cases, en el famós gerronet de la calç. Després ell vos parlarà de l'ús terapèutic d'eixa calç, sobretot dels metges. És que ja us ho he dit. El terme, perquè si n'hi ha algun ecologista, i tants forns de calç de Llutxent quan valia diners, allò, el Llutxent han arribat a estar 18 forns en marxa, sobretot en la postguerra, per poder menjar. I l'Ajuntament, al veure aquesta estimació, va dir, com el terme està, anem a fer 4 tronçons i fem rotacions. Tronçó A, tots a fer forns ahir, ningú anava al tronçó B, perquè la llenya es poguera regenerar. Tot el que es talla rebrota. Si abans podíem anar en sandàlies d'espart, imagineu-vos avui no podem anar ni ben equipats. El nostre entorn està empobrit, per dir-ho d'alguna forma. I en Llutxent de la serra vivíem, perquè, i així també, en Villalonga segur, arrimats a la serra, perquè ramaderia també n'hi havia, i la muntanya
el ramat i la calç, la gent vivia d'olives i merlets. Jo calculo que Llutxent tinguem a vora de més de 1.000 quilòmetres de màrgens, però és una cosa general a tot el País Valencià. Ahir venia de la Serra d'Irta i els moros ja feien marges per a viure i plantar moscatell i tot el tingual. És un patrimoni que tenim ahir, que jo he utilitzat ara el Llutxent d'eixa serra que tenim. Per exemple, estem traient millor 200.000 quilos d'olives, tenien 4 almàsseres, en tinguem una, i tot gràcies als nostres avantpassats. Avui la gent, com no respecta massa la natura, perquè troben els caçadors un conill i desfan el marge i no el tornen a fer. És a dir, hi ha moltes incongruències en la gent d'avui. I la gent passa pel costat i jo faig que no xafis l'orquídea i no l'ha vista, perquè si la dic, potser l'endemà vaig i me la veig a tallar en un ramellet de flors. Saps? El que jo us volia comentar és tota esta cosa. Per què jo em vaig enclavar en aquest projecte? Per mon pare. Si mon pare va ser carboner i va ser calciner, i el meu amic va dir, per què no ens fem un homenatge? I en Llutxent, gats i gossos eren calciners i carboners en la postguerra, per fer carbó, per enviar-lo a les ciutats, doncs també. Ara veureu el... Aquí no ho so. Ara, espera, posaré. Vegeu? Sí, ahí tingueu... Passa'm les tu, jo ho explico. Dóna igual. Vegeu, ahí tinguem el forn buit. De la calentor se va desmoronar el negatiu del forn. Tot això és el negatiu del forn. I tot això blanc que queda, i aquesta part de la dreta és la part de calç que mos queda encara per traure. Passa. Passa. Ahí no. Passa ahí damunt. Passa ahí. Ahí. Posa-ho. La veus? Ahí. No mereixes el ratolí d'ahí. Tira-li. Que solo han seleccionat una foto. Tira. No, tens que seleccionar totes les fotos. És foto per foto. Tens que seleccionar les fotos i entonces ja pots passar una per una. Ostres. Espera. Tira enrere. Ara. Ara, vegeu, ahí estem. Pareix que gitanos, però el llibre tracta, a part de la introducció, de màrgens, de barraques de pedra, del tap, de la llacorella esfolladissa, que tota la comarca central d'Albaida és molt interessant, tracta d'esforç de calç, n'hi ha entrevistes als calciners, n'hi ha entrevistes a una dona d'un calciner, directors de cine, panaders, van treballar la tècnica del tadelac, que la fa este xic, Lluís. Sí. I en general ens vam ajuntar i a fer-ho. Tira. Tira, passa. Tira-li. Bé. Jo té pelusilla, perquè ell me l'ha posat ahir, pot ser. Vegeu, aquesta foto és importantíssima, perquè les pedres que hi ha al costat del forn són els ferros. Els ferros estan en forma de ferradura. I ahir és la base principal sobre la qual s'apoya totes les pedres del forn. I aquestes pedres estan separades per posar una ahir i l'altra en forma d'arquitravat. I aquestes pedres són les de la dreta, les que fa que el foc pegui a la paret del forn i torni. Mireu, passa. Ahí a la dreta. Mira.
Vegeu? Ahí està el forn tot muntat i cuit. La pedra com s'ha convertit en estrossejada. Una pedra de 10 quilos, 6 quilos de calç, 4 d'aigua. I agarreu una pedra i tota pedra té aigua. Això d'Espanya en directe no ho sabia. M'ho va fer patir més que l'EPE. Ahí la pedra perdut. Veieu? Mireu, tot això que hi ha ahí, això és la calç. Des d'ahir fins ahir. I aquesta pedra d'ací grisenca és la de la barana del forn, i això no s'ha cuit. I ahí vegeu el tipus de pedra. Mira, aquestes més grans són les armadores. Després, perquè no caiguen al centre del forn, es posen un contrapès que són les carregadores, que ahí valen totes les grans, redones i conforme siga. Vegeu ahí l'aigua com vol eixir de la calor? És un fenomen... Així estem carregant la calç. Mireu, això és molt important. Damunt d'enfangar la part interior del forn en argila, vam enfangar en terra blanca, marga, la part exterior. Això es va carregar ell. Vegeu com van buidant. Estem carregant. Para, l'anterior. Espera. Vegeu? El tractor. No, tot l'abancalament. Llutxent, vages per on vages, tots són marges. I això són a doble cara. I d'ahir vam portar les carregadores. Les armaores vam anar a un lloc especial que coneixien els calciners vells i ens diuen, ahir vos condiran més. I és que el llutxent vas per la serra i tot és pedra solta. Per això es diu llutxent del Pedregós. Veu ahir el forn ben enfangat. I aquest xic és panader, i l'altre treballa a fàbrica. Ahir treballàvem tots, fill d'un calciner. Carregant la... I aquest xic té 70 anys, conforme el vegeu. Este és el que va fer el Tadelà, que és un obrer de Banyeres, de Mariola. És de Mariola. Ahir ja pràcticament queda poquet, i tot això, aquesta part que de baix era l'olla, on estava tota la cendra. I n'hi ha 1.200 graus. Només acostaves un palet, el foc ja agarrava la matèria activa de... Vegeu, per què té un plàstic? Per a que quan ploguera no mos inundara l'olla i després no el poguérem encendre. Ahí tinguem els baluars i els pits del forn, abans de coure. La llenya vam agarrar, degut a un cremat que vosaltres ho vegeu des d'ací, vam aprofitar per a desbrossar i vam fer troncs de pi i remulla. I després varetes d'una fàbrica que hi ha. Ho hem fet tot el més pràctic possible. Veieu, ahir estem tota la tropa un poquet ja satisfets de la feina feta. Ahir anem a encendre el forn. El forn té els baluars, la boca, per on li posem l'argelaga, i damunt té el capell, per on el forn respirarà. Li entra l'oxigen i el fum per dalt. Ahí estan les càmeres i estan tots els netets o besnets dels calciners encenent el foc, amb el calciner més vell. El director de cine és este que està així en el monyo este. Ara després el poso. Veieu el càmera? I el forn es comença a traure els primers fums. Mireu que claret és, no? El capell. És el capell. I ahir vam posar el forn una barana de seguretat. Tots estem contents perquè no va passar cap accident i ahir estem fent les diferents escenes. Veieu el forn? I està sempre en una vessant. Per què? Perquè quan fem el forat topem a la roca mare i ens estalviem la meitat de fer el forn en pedra d'obra. Per això la gent picava per tindre més seguretat on més calor feia. Ahí està el Casimir, dos amics meus, som els tres de l'any 53, bones peladilles.
el forn en marxa i la forca, que era per tirar la llenya. Tot pelat al costat, perquè allí van vindre més coronels de la Guàrdia Civil que es pensaven que anaven a cremar i dic, però si no és ni una xispa, ni una, ni mitja ni cap. Perquè pot estar la llenya ahir al costat i no encendre's. Una cosa, veus? Este és un calciner vell, i feia un dia fred i estava damunt del capell del forn eixuant-se o calfant-se. Està igual. Veus, així ja es comença a eixir el fum negre, comença a agarrar llenya banyar, troncs i de tot. Ja vegeu el fum. No us dit jo foc de dimoni? Al principi el foc és de dimoni. N'hi ha una peça així molt important, que és esta pedra d'ací. Les dues pedres laterals han de ser llargues i amples, però sobretot la de baix, que ha d'estar inclinadeta cap a dins, perquè quan tu tires la llenya, que córrega, que no el fas a patir. Foc de dimoni. Seguís? Sí, van vindre els xiquets de l'escola també. I ahí tinguem la remulla moderna, que tinguem allà una fàbrica de troncs i totes les fullaraques de fora, això feia flama. I la flama del foc feia que pujara a la part més llunyana del foc per a calfar totes les pedres. Bé, això és un net del director de cine. Ahí estan tots els calciners. Nosaltres no sabíem el que estava passant. Este és el director de cine, que és fill de l'últim calciner del poble, i este és un cosí germà que ha fet més de 300 forns al Puig de Xàtiva. Manolo Vinagre. Sí, Manolo Vinagre. Ahí estàs tu, i ahí està l'autor de les fotos. Batiste, veus? Ahí vam dur, que els de la Safor ens van ajudar, duguem dos machos, i per la pel·lícula posàrem els machos, no posàrem els tractors, però perquè la feina mos condira, doncs en 4 tractoraes. Vegeu així el... no, l'anterior. Vegeu... Al centre, les pedres encara estan separades, però fixeu-se i veureu com el foc va canviant. Per què? Perquè la calç ja té cada vegada menys aigua, i quan el forn està acabat, pràcticament, aquests badalls que es veuen entre les pedres s'han menjat i s'han fundit, i tot és un bloc. Ahí estic jo, ahí tirant-li. Aquest és professor de Villalonga. Vegeu la flama del foc, com ha canviat. La llenya l'has de sempre a prop. No importa que siga llenya amb tatxes i de tot. Tot això a 1200 graus. De la París. Veus la vulga? Mireu ara, en plena cocció, com el fum és completament negre. Parle massa fort. És que no veuet així. Vegeu tota la llenya a mà, per no patir, perquè per la nit vam fer torns. Van netejar la serra, Vegeu ahir, de dia, tot el que és de dia de llets. Si mos interessava que es coguera la part central del forn, posàvem fang a la part rodant, les laterals, i si mos interessava coure les parts laterals del fons, tapàvem el centre perquè el foc eixira pels costats. Va dominar el foc. Exacte. Així són uns cartells que vam posar, si algun dia vingueu a visitar Llutxent, baix de l'ermita estan els usos de la calç, la construcció d'un forn de calç, la història de la calç, i construcció d'un forn de calç. I ahir és donar-li un poquet de fantasia. La pel·lícula, en negre carbón i blanca cal, davant del forn vam fer com un tablau flamenco i unes bailarines professionals
en la silueta d'elles, junt amb les imatges del foc, el meu amic li dona un poquet de fantasia a la pel·lícula. Jo ahir el forn ja està apagat. Està pobret com si fos una braca. Jo dic, això caurà, no caurà, i jo estava assustat, la veritat. Era el primer forn que coïa. Vegeu la pedra? I han passat 3 dies, 3 dies. I hem d'agarrar, vegeu la calç com està tot esquartisat, agarrar un tros de calç i el trenques i es trenca una facilitat tremenda. I quan te'l poses dins d'un llibrell en aigua, bull, vol recuperar l'aigua que ha perdut. També, ahir vam respirar un poc. Mireu per la nit com estava, la mateixa imatge. Aquestes són imatges d'un home que sabia molt de foc. La gent major d'un poble sap molt, Veus, així està. Este és el xic que va fer les imatges del llibre. Ell va fer les fotografies i els dibuixos de barri i de varia. Jo sóc el que vaig col·locar, segons el text, les imatges baix o al costat de cada text. I això no era fàcil. Vegeu ahir la comparació entre el que és la pedra cuita i la pedra per coure. I ahir en la pel·lícula vam vindre uns carboners de formitge alto i vam dur carbó, que nosaltres els vam ajudar, i ells van vindre a veure com coiem una nit el forn. Lo del carbó encara és més complicat. Us ho dic, això és una feina de burros, Nosaltres estem venint careta, al preu d'un cafè, 1 quilo de calç com si fos un cafè, a €1 i pico. I quan em diuen que és cara, jo dic, pues, fes-te-la tu, xato, que ahir que dure temps, no? Perquè ara ho veureu, era la que bonica. I pareixen gitanos, de veritat, tots bruts i es tocar la cara i, bueno, i això ja s'ha acabat. Jo, quant a mi, si vulgueu ara o després mos feu preguntetes, tot el que vulgueu, perquè jo ja estic a la 5a vegada i esteu guanyant a Gandia, i sou quasi el triple gent que en Gandia, doncs imagineu-se Gandia la cultura que tindran. Dir-vos que hem fet una ruta de capital cultural, de què? Jo és que parlo molta ironia perquè enric molt, que anem a la fira, pugen les atraccions i coses d'estes, la gent passa i no ho veu. Els xiquets es queden bocabadats quan posem la calç dins de l'aigua que bull, o quan fem la tècnica de la tàpia, que és l'aglomerat que hi ha entre l'arena, la sorra, l'aigua i la calç, que fem el morter, que era el cement antic que gastàvem en totes les cases. O sigui que fer forns de calç també era una obligatorietat socioeconòmica i social per a construir. I els edificis dels moros duren tant per la calç. Posa el Ixe. Posa Ixe. Ixe? Ixe. Ixe és del... Ahí estem tots els pintes que vam començar. Bueno, doncs tinc molta feina que fer així, xicons? Sí. Vinga, pues au, xicons, a començar. Jo vam trobar el forn, I a 10 minuts... Ahí. Te fan xilar. Estás con... Ay, yo tenía un burro, yo tenía 67 años y ese burro murió. El forn, això és l'olla. La boca... I ara posa la corredera. Este xic que està dins del forn ja ha faltat. ¿Se ha quedado Santiago? Ya, yo pensé que teníamos de categoría. Doncs els ferros... Tots els pares del poble van firmar perquè seus fills eren al poble. I un es va quedar per firmar. I a vegades el romans en internet que diu que no finisca l'internet. I ahí està així. En peix, en farmacèutica, en química, en siderúrgia, en petroliera. I el que és molt important, en restauració del patrimoni artístic.
calç. Només el falta la pedra. La terra És un armaore. de branques la serra es plena. Que mal paren com el olla. És el Miquel Gil, el del mig, i l'altre... I l'altre li bota foc, si algú va portar la llenya. Veus m'estimada i bon gros, fent camps de les muntanyes. Hem dit un fort perquè fem un de vent. Hem dit... Esta chica és llicenciat de lletra. És un armaore, és que està por andar. I ara estem por el bocí, perquè si anem tapant-ho no podrà clavar-se la llenya. Este xic és un director de música de percussió que fa alguns... Els voleu actuar elles de Rafael Bunyol i en les pedres, ceràmica, teules i tot, va fer el següent concert. El següent concert ens va estar 2 hores carregant i descarregant del tractor, que no eixirà bé, el rodatge d'una pel·lícula. S'has acabat. Ja està de la cosa. Anem assessorats per 4... Vale, s'acaba. Això ja és de la pel·li. Bé, dir-vos que un forn, perquè vegeu vosaltres, si... Jo calcule que... Ho tinc així apuntat. 20.000 quilos de pedra necessita 800... es trauen unes 800 arroves de calç. A 12 quilos són 9.600 o 10.000 quilos de calç. I necessiten a vora 1.000 feixos de llenya. 1.000 quilos, la meitat de pedra, doble de... O sigui que... I damunt la solidaritat que vam tindre tots, perquè ningú podia fallar. Bueno, i això és tot. Si vulgueu alguna pregunteta, perquè vos veig. Jo estic pensant que si entre vosaltres la casa i nosaltres així, que és la petició, així no tindrem les muntanyes, no és una petició. Sí. Jo després diré una cosa que vaig veure en Traiguera, sobre la terrissa. La terrissa d'un poble que com ha passat de pares a fills i estan vivint, i 2 autobusos passen, compren i es mantenen d'això, i em vaig quedar embobat. Traiguera està a prop de Sant Mateu, per allà Rosell, Càlix, com el país. Els forts... Gràcies. Com? Els forts, una volta ja està tot cuit, després es reutilitza. Sí, és dir, el forn este que vau veure nosaltres, el vam agarrar per xicotet, perquè al costat en tenim un molt gran, i dic, i si li caben 50.000 quilos de pedra, estem així, i clar, i tots en vacances, en juliol i agost, ahir pegant-li, i doncs vam dir, agarrem este menú.
i el vam veure prou bé en principi, però quan el vam coure, li vam tirar tant de teque, el meu amic volia que eixira molt el flar és la flama que ix dalt per la pel·lícula, i el vam cascar, i mos se va sorcir, va caure. I l'Ajuntament va dir, el podríeu tornar a fer, i el vam tornar a fer, però un forn ben utilitzat i en coneixement per coure és sempre reutilitzable. De fet, el dels Catxanos, que és l'últim forn on tenim la calç, jo l'he conegut coure espacallar les 10 i 12 vegades, però s'ha de retocar, s'ha de rehabilitar. És a dir, és com un jugador de futbol que al cap d'un dia no li dones un altre partit, o si fa la pròrroga s'ha de preparar i tot, doncs un forn igual. Jo calculo que està 10-12 vegades, però com mana la llenya, el forn se n'ha d'anar on està la llenya i es buscava la pedra adequada. Si la pedra era forta, els vells ens diuen n'hi ha que fer 100 feixos de llenya més. No sigui la cosa que no vaig bé la cosa i la cuita, i clar, si un forn mal cuit se'n va tot a fer punyetes en seguida, perdoneu l'expressió, i aleshores n'hi havia que tindre molta cura. El motiu de fer els forns era sobretot subsistència, però per exemple una setmana de quintos o una festa de moros i cristians, coies un forn de calç i t'ixeva la borina de quintos i la festa de moros. I cada forn té el seu nom. Normalment pertanyien a famílies i les famílies els cuidaven i es coïen. I les mestresses de casa duren als calciners el menjar i el que fera falta. Era una toquisqui, hasta el xiquet tirar, remullar i tot el forn tot valia, mentre el pare podia descansar un parell d'hores. Però el forn havia d'estar sempre vigilat perquè podia sorcir. De fet, aquest xic que es va morir el va salvar un calciner vell que va veure que el pit, la part davantera del forn, anava a parir, perdoneu aquesta expressió, però són frases que jo m'he ensenyat en ells, i en un pessic el va llevar al xiquet i el va salvar, i el forn el va tenir que tornar a fer. N'hi ha un del campanar, que es diu del campanar, precisament el van fer una amplària extraordinària per rehabilitar el campanar i va sorgir. És l'únic forn que tinguem constància dels 70-80 que tenim per ahir. En tenim de tots els tamanys, però normalment quan més arrimats al poble, més grans. Però tot també depenia del tall de llenya i de pedra. Si el tall de llenya i de pedra era bo, aquest forn es podia fer 3 i 4 vegades. Sí, el foc, a la pregunta és que s'ha de rehabilitar. Cada vegada que es crema un forn, s'ha de rehabilitar posant-li un poc d'argila a les mateixes lloses de dins perquè el foc ha anat rebaixant. Cada vegada en un forn cap més pedra, perquè el foc va menjant-se. Tinguem una anècdota que és el forn de la Lloca, que ha desaparegut, perquè la Lloca, tots entenguem, aquesta gallina està lloca, no? Quan els ous tenen que fer pollets, però quan dos xiquets es van dir Lloca, tira-li, no tens vergonya, vull dir, eres un lloca, vull dir, un covard, no? I és que aquest forn li va entrar un nom de la Lloca perquè va sorgir 3 vegades. I els homes el van abandonar i són anècdotes que passen. Més preguntes? Passem ara als usos de la calç. Val. Em toca parlar de calç. Darrere de la meva activitat en el col·lectiu és fer tallerets de calç. Soc un enamorat o un boig per la calç i el fil conductor meu és la pedra de les nostres muntanyes. La pedra que teniu així o qualsevol altra que vegeu per ahí, que tot és bona. Bueno, la història de la calç. La calç sabeu bé que és un producte que el coneguem mil·lenàriament. Sabem que les nostres construccions antigues estan fetes fins a 1824, tot era calç. De 1824 cap així, ens ha vingut el porro. Bueno, i la història de la calç. El carborà càlcic el trobem a la litosfera,
el trobem. Si algú se'n va i vol el llibre, avaria, els el pot acarrar. Sí, així n'hi ha llibres. Hi ha llibres. Si algú està interessat en el llibre... És que s'han anat 2 o 3 i me s'ha oblidat després. Ja estan encomanats. Ah, vale. Sí, el capítol de la feina. Molt. Bueno, la qüestió està en que la casa la tenim a la litosfera, que és la part externa de la Terra. Es creu que van fer falta 3.000 milions d'anys de l'era precàmbrica per a fer-se la calç. Les zones menys profundes van ser les que més va fer el caldo cultiu per a fer-se la calç. També sabem que en les closques d'ous, closques marines, tenim carbonat càlcic. O sigui que el carbonat càlcic el tenim en la pedra, en la nostra pedra, de les nostres muntanyes. Unes pedres tenen més calç, però en closques de caragols i animalets mol·luscos també tenim carbonat càlcic. Ningú sap ben cert com es va descobrir la calç, perquè estar 72 hores seguides per a treure el carbonat càlcic a la calç, diuen que si fem fogueretes en les coves, de tant de posar al voltant d'una foguera, els nostres avantpassats fer foc, diuen que si tal vegada per ahir començarien a trobar la calç, cosa que no està resolut. N'hi ha trobades de calç de 9.000 anys abans de Crist, o sigui, en Egipte, Turquia, n'hi ha molts indicis de que ja n'hi havia calç des d'entonces. Estem parlant d'una calç, estem parlant d'un producte que va ser en Grècia i després va ser en Roma, en Marco Vitruvio, el que en els 10 comandaments, les 10 escritures de la construcció, de la reedificació, va ser Marco Vitruvio, que el primer tratadista va ser Marco Vitruvio, el romà Marco Vitruvio. A partir d'ahir van començar a especialitzar-se en el tema de la calç, sobretot parlant de construcció, perquè vaig a llegir-vos, més o menys, on es gastava la calç en els temps de segons un escrit de Miquel Agustí, de 1617, que parla d'usos de la calç en les societats tradicionals. Diu que s'emblanquinava en calç, en l'agricultura es diu que s'emprava per a fer emplastes contra el verí de carboncles, per a confitar olives, per a matar el colcó dels arbres, per a adobar la figuera i fer-la fèrtil, per a regar codonyers malalts, com a fem per a que maduren abans els frutals, per fer obra de terra on guardar el blat d'animals, per protegir carn macerada, per enlluir cisternes, per a soldar canyons d'aigua, per a soldar vidre trencat, per a fer lleixiu i neteja de la ronya d'animals, per a enlluir bucs d'abelles, per emborratxar els peixos i pescar-los millor, o sigui, una sèrie de coses que dius, per escaldar la pansa, tots sabeu que per escaldar la pansa es feia lleixiu en cendra, i en calç, ara es posa sosa càustica, però es feia en calç. Si no n'hi ha calç, no es pot haver sosa càustica. O sigui que això és un tema que... I després, en la societat actual que estem, la calç s'utilitza en totes aquestes indústries. En agricultura, en cosmètica, en aliments, en paper, en vidre, en pell, en farmacèutica, en química, en siderúrgia, petroliera, grans infraestructures de ferrocarrils, carreteres i aeroports, en construcció tota classe de rajols i de prefabricats de morters, restauració del patrimoni i en ecologia, sanejament d'aigües i desinfecció en general. O sigui, de quin producte estem parlant? Estem parlant d'un químic versàtil. En la nostra societat, si no n'hi haguera calç, tota aquesta gent
no podria treballar en totes aquestes indústries. Pensem que molta gent diu no, la calç ja no s'empra. No, la calç continua emprant-se. El que passa és que té tants usos i en el moment arriba la industrialització el nom calç desapareix. El nom calç desapareix, però el nom calç està ahí. I de què podríem parlar de la calç? La calç té 4 propietats que són superimportants, que són estètiques, tècniques, netes per la seva ecologia i sanitàries. Són aquestes 4 propietats les més importants de la calç. Tots sabeu que per a l'aigua li tiràvem un poquet de calç per a posar l'aigua bona, no? Però ara en una instal·lació d'aigua on hi ha una depuradora s'utilitza calç per a que aquesta aigua de la depuradora que van allí les aigües tornen al riu per a poder-se regar els bancals o fer un ús adequat d'aquesta aigua. Així podríem parlar... Se desconnecta. Podríem parlar de... El tècnic està per ahí. Podríem parlar dels usos de la calç, de manera tradicional, fer calç de manera tradicional i fer calç de manera industrialitzada. Els tècnics que cuiden del patrimoni, que agarren un edifici mil·lenari, el que volen és els mateixos materials que s'ha fet aquest edifici, fan una cata, analitzen i veuen que n'hi ha calç, n'hi ha fang, n'hi ha argiles, n'hi ha el que isca d'aquesta cata, i intenten posar el mateix material el més igualat possible per compatibilitats en el material vell. Veureu un mogolló d'obres que es fa un pegat en una façana antiga i als dies o a l'any o als 2 anys bota perquè clavilla, perquè hem posat un material nou a un edifici vell, a un edifici que no té material nou. Per compatibilitats s'agarra la calç de manera tradicional, si pot ser, i es posa el calç de manera tradicional a un edifici mil·lenari. Són les pautes que tradicionalment la gent que fa patrimoni intenta utilitzar calç feta de manera tradicional. Si la trobo bé, si no, però en Espanya n'hi ha 2 llocs, un és per el nord i l'altre és en Morón de la Frontera, en la que està fent-se calç de manera tradicional. N'hi ha un projecte de Llutxent de fer cuites, una cuita a l'any, després d'haver fet esta, n'hi ha un projecte de fer una cuita a l'any, que ja veurem si és possible. Des de luego l'Ajuntament el tenim a la nostra banda i que és un projecte envejós. Què podríem dir més de la calç? La calç com a material ecològic, la seva composició, imagineu-se una tela d'arpillera o una tela terregal o una tela més fineta de les noves. Una tela d'arpillera, vegeu que els forats són amples i fa un vent i tu bufes ahí i passa el vent, bufes una tela d'un mocador i no passa el vent. Bueno, doncs la calç, els poros de la calç són molt grans. En una carretera, un aeroport o una via, es posen 20 centímetres de calç a la banda de baix per a que l'aigua del freàtic, l'aigua que no vegem,
puja cap amunt i vol afectar al formigó que té aquesta carretera o aquest aeroport, puja cap amunt i quan tropessa en la calç té els forats tan grans de transpirabilitat que passa l'aigua a través d'ella i no afecta als formigons de dalt. És per a que entengueu que la calç és el material de construcció amb major transpirabilitat. Sentireu que abans les cases, n'hi havia una malaltia en una casa i es pintava totes les cases perquè sanitàriament tu poses calç en una paret i no has de passar 10 hores. Automàticament, instantàniament, si n'hi ha un microbi, el mata. El desinfectant. És el desinfectant més ecològic que n'hi ha. Si només omplien les cisternes d'aigua de pluja i tirava un terrós de calç per desinfectar. Correcte, perquè els mesos que plou que no tinguen R, els mesos que plou, que plou de tronar, el que fa és fer un malbé a les òvies de cisternes i les avivava. Aleshores n'hi ha un dit per ahir que diu que els mesos que no porten R, quan plou, si plou de tronar, s'aviven les òvies d'un pou o d'una cisterna. La calç s'encarrega que li poses un tarròs de pedra de calç i t'averigua l'aigua per a que la puguis beure. Què més podríem parlar de la calç? Les parets de les cases o per exemple de pous o alguna cosa, en el calç, si és permeable, l'aigua s'escapava, perquè és que jo recordo anar per una xuquera i això no molt majoria, n'hi ha una balsa molt gran i va dir, està feta només en calç, no sé més. Sí, exactament. Això és, estàs dient perquè jo estic dient que la calç és el material que el poro el té més obert i és el més transpirable que n'hi ha. No n'hi ha altre material que transpire més que la calç. Però més clar, és a dir, les parets d'aquesta piscina segur que estarien fetes amb morter. Exactament. Que és l'arena, que jo ho he dit abans, arena, aigua i calç, ben pastar. Estem moltíssims anys i ahí està. Sí, i si és calç morta, que nosaltres el forn que hem fet en les parets és en calç morta i amerada i això dura una barbaritat i tanca esporos, és a dir, a l'estat en l'arena, garbelleta i tot, tanca esporos. N'hi ha una proporció que des de Roma i des de temps antics que se sap que és la mescla de calç hidràulica natural. Quan parlem de calç podem parlar de diferents calç naturals. Estem parlant de l'època abans moderna, no estem parlant de l'època moderna. De l'època que estem parlant, que és de treure una calç natural, que ja Marco Vitruvio ja sabia perfectament les conseqüències de mesclar una calç hidràulica, que una calç hidràulica és una calç que no arriba a un 80% de carbonat calcit. El que li falta per arribar a un 100% són argiles, amoníacs naturals de la nostra pedra. Totes les pedres veureu que no són diferents colors. N'hi ha pedra que té ferro, que la veureu així ataronjar o marró, en llagues més roges. Veureu una pedra més negra o més grisa. La qüestió és que fer una calç de manera... O sigui, obtindre una calç hidràulica natural mesclada en pols de marbre en les medides adequades ens fa un lluït per a que l'aigua d'una bassa, l'últim lluït, siga feta en aquesta calç. Que pot estar fet tot en calç i l'última etapa de lluït tinga una calç hidràulica natural, pols de marbre en les corresponents mesures. Es fa un lluït, es fratassa o s'apreta quan està mordent i l'aigua d'ahir no se'n va. És per a cisternes i per a bases, l'aigua d'ahir no se'n va. Tanca completament el poro
I la calç hidràulica té la propietat i particularitat que fragua dins l'aigua. Així com la calç aèrea, que és la que entrem nosaltres en este forn, la calç està per així, no? Nunca va ser. Li pega l'aire i, si veureu, està com a descense. Pues la calç hidràulica natural, i la calç baix l'aigua no fa efecte. No qualla, o sigui, no eixuga, no seca. La calç hidràulica natural baix l'aigua fa l'efecte d'endurir. I s'ha no endurís, però l'altre sí. Però bueno, si anem a concretar algunes cosetes de calç, podeu preguntar o aportar el que vulgueu, perquè sempre tindreu. M'abuela dia que en Otos va vindre una dona a un taller de calç que es va fer una ferida en la cama d'una cremada, de l'estufa o de la llar o d'on fora. El metge li la va curar, va estar una setmana, 2 setmanes, 3 setmanes, allò no li se curava, i un home del poble li va dir: passa per ma casa una volta al dia, tota una setmana, i veuràs com te se'n va la ferida. Li va posar pasta de calç, no sabem si 2 minuts, 3 minuts o 4 minuts en la ferida, i li va curar la cama, cosa que les medicines tradicionals, o sigui que són cosetes que vas arreplegant per ahí, cosetes de dir, mira, per a confitar olives, també per a confitar olives la gent diu que s'utilitzava la calç. Clar, si jo ara per adobar olives utilitzo sosa càustica, i la sosa càustica es fa en la calç, doncs antes s'utilitzava calç. Però en totes aquestes indústries que voleu llegir s'utilitza la calç. S'utilitza la calç encara en agricultura. Sabeu que el polisulfur, jo faig polisulfur i tira les oliveres polisulfur de calç. S'utilitza la calç en agricultura, s'utilitza en cosmètica per adobar pells. La pell d'un animal s'aixuga per a fer pell de conill, cola de conill, per exemple, però abans d'agarrar, per a curtir la pell, per a fer un bolso, per a fer marroquineria, la calç, què és el que fa? Doncs mantindre en unes bases un temps la pell per a que després estiga tova. I tu la calç, el que has fet és aplanir-la a la pell i després tu fas en la pell el que vols. Perquè si agarres una pell dura i no li poses una setmana banyadeta en calç, després no pots fer en ella res. En el paper, per a blanquejar paper i per a donar-li resistència, avui en dia les papeleres utilitzen calç. En vidre, igual. El vidre es dona resistència i transparència. Les vidrieres de l'olleria, parles de l'olleria per ser el prou de la Vall d'Albaida, i d'Aielo, en Aielo també hi ha vidrieres. Utilitzen calç per a donar-li resistència i transparència al vidre. Què més? En química, les pintures més bones són d'un carbonat càlcic, un 90 i pico %. O sigui, es fan en calç. I a partir d'ahí, siderúrgia per a ajudar a fondre metalls, per a netejar or, els alquimistes antics, per a netejar or i plata i per a fer metalls, per a netejar-los utilitzaven calç. Després, el que voleu dir de la infraestructura. La infraestructura de ferrocarrils, carretera i aeroports. Avui en dia podeu entrar en qualsevol pàgina d'internet d'usos de la calç i veureu camions grans davant tirant d'una carretera o d'un aeroport, tiren calç, després posen formigó en el ferro i quan pega l'avió les seues tonellades damunt, el formigó s'aguanta perquè la calç està fent una feina de no pujar l'òvia del freàtic i fer malbé al ferro del formigó, perquè sabeu que el formigó normalment es posa el ferro. I sabem, vivim en l'època del plàstic, nosaltres som fills de l'època del plàstic i creguem que potser ho dominem tot, però els mals del formigó encara no... i és de 1824. Els mals del formigó,
tot el malbé que fan les cementeres. Al voltant d'una cementera sabeu que la natura no va. Al voltant d'una cementera que estigui arribat un poble sabeu que el poble ha fet vagues i manifestacions perquè la cementera se n'anara del poble. O sigui que els mals del formigó o del ciment, i és de 1824, estan així. A vegades passegem per un carrer i vegem un balcó, l'eixida d'un balcó que està trencat i s'assoma el ferro rovellat. Aquest formigó tècnicament fet en calç no rovella el ferro, perquè a través de la calç passa l'aigua i no arriba a rebentar el ferro conforme el rebenta un formigó de Portland. Un formigó de Portland absorbeix l'aigua, se la queda i se la queda i se la queda fins que el ferro, per contracció i per rovellar, trenca el formigó i a banda de l'aluminosis. Estic parlant d'una cosa, però l'aluminosis és un altre tema. O sigui que estem parlant d'un producte que... Industrialment ara, la calç com es fa? Igual? La calç es fa igual, simplement... Igual que en un forn, però... Sí, però que de comptes d'utilitzar 72 hores de foc, com de manera tradicional, en 6 hores el fan 40 tonellades. Caldria imaginar-se que un dinar es fa millor en 8 hores a foc lent que no donar-li en una hora cafar-lo i fer-lo. O sigui, si podem fer una comparació, els tècnics que volen i treballen la calç volen calç de manera tradicional. Si la tenen, volen calç de manera tradicional. Perquè no es pot comparar a la feta de manera... Els tècnics no volen tradicional, però els constructors volen la més barata. És igual com tu contractes a un picapedrer i el diu a tant euros un metro i li pagues i el bon constructor i busca el picapedrer més barat perquè fas el mateix i ja vam fastidiar una miqueta. És tot. I un aspecte del llibre que no vos havia anomenat i és curiós té un apartat que el presentarem quan el presentem en Aielo. Teresa parlarà dels algeps d'Aielo, l'algep Solera, que la diferència d'un forn de calç a un forn d'algeps és que la pedra té que ser també especial. Tota la pedra no es pot fer algeps, té que tindre més porositat, menys temps de cocció i a una temperatura de 300 graus es converteix en algeps, que era el forn que ells volien coure. I per aquest fallet mos vam Sí, la qüestió és que quan comencem a fer aquest projecte anem a un forn que està en Terrateig i per ser xicotet, que només li cabien 3.000 quilos de pedra, Casimir i jo vam decidir fer l'actuació en Ixe. El van rehabilitar, que estava a fer pols, i van buscar els calciners, i quan ja tenim allí la pedra i la llenya, van vindre els calciners i van dir mos sap molt de mal, però això és un forn d'algeps, no és un forn de calç. La diferència tècnica d'un forn d'algeps i d'un forn de calç és que no té olla. El forn d'algeps, en 300 graus, es fa la pedra caliça d'algeps, el fas en algeps. I la capacitat de llenya que necessita un forn d'algeps és que està a peu de terra. O sigui, no té... està entre ells i així com un forn de calç té 1 metro o 1,5 metres d'olla, de fondària, que s'ha excavat, espera que tingui, per a trobar la roca mare també, que tinga més consistència i per a que tinga cabuda per la cendra de la llenya. I a 300 graus es fa l'algep. Si hi ha alguna pregunteta més, vosaltres direm. Jo per la meva part ja més o menys ja he acabat. Que vols comprar el llibre? Els diners no són... El llibre, nosaltres no hem cobrat ni una perra. Només l'Ajuntament de Llutxent, que això en tenia va passar alguns a 5 euros i la diferència, nosaltres
cobrar la gasolina, però ho hem fet tot d'una forma altruista. Jo estic jubilat, ja fa 4 anys, però he estat 42 anys de mestre i a mi la muntanya em pot. I com em pot, gaudís d'ella, disfrute, i quan tinga 10 anys més ja només la miraré en els vídeos aquests. Gràcies per la vostra assistència, gràcies a Pep, que ha col·laborat també artísticament, i és un referent de potries. Penso jo que això de que és bonic, jo he estat de mestre també en el poble alguns anys, no. Però quasi sempre la gent que té iniciatives és la gent criticada, i jo penso que els que no són criticats són els que no fan res. I això és, clar, fan burros seguidors. I uno queda en la història quan fa sempre alguna cosa excepcional. I nosaltres hem sigut, perquè fer una pel·lícula ara sobre un forn de calç, quan totes les pel·lícules són de Transformer, ja en direu els Transformer, què collons fan així? I els nostres xiquets allà estan, però bé, l'únic mèrit està en el dels videojocs, que ho maneja telemàticament molt bé, no? I el millor dels nostres avantpassats que estan ahí són els huelets, i en això gaudixen cosa fina, i saben molt, els huelets saben molt. Bé. La calç té una particularitat que està totalment relacionada amb els 4 elements de la terra, que és la terra mos la dona, el foc mos la calcina, l'aigua mos la hidrata i l'aire mos la eixuta, o mos la seca, o mos l'endurís. I vos diré una anècdota. Quan es va enterar la Politècnica que estàvem fent un forn de calç a Llutxent i rodant una pel·lícula, se'n van vindre corrent el Penya i uns quants més, un xic de Gandia, i en aquest congrés ens vegem gent d'Amèrica, de Canadà, Japó, espanyols, italians sobretot, també de restauració. I jo sempre ho dic, n'hi ha ara gent que diu que el valencià no aprofita per a res. Doncs mireu, aquests 4 calciners que no naixien mai de Llutxent però sabien treballar de sol a sol, l'única llengua que gastaven era la seua, el valencià. Doncs els xics estan assustats. Ens vam clavar el director de cine i Pere al costat i jo a l'altre. Dic, Joana, sí. Dic, tu tranquil, tu explica-ho conforme tu sàpigues. I allí estan els 4 explicant-ho en valencià, i atenint italians, alemans, anglesos, xinesos, toquisqui, allí ningú va preguntar res. I els calciners de Llutxent es van expressar en tota la seva autenticitat. És a dir, que ho vau utilitzar de... Clar, allí en la Politècnica tindrien els seus traductors automàtics i no passa res. És a dir, que el valencià sí que aprofita. I és una altra... Jo, al cap de 42 anys, els meus alumnes de les comarques centrals em van ensenyar que jo estava fent-ho mal. Els mètodes de lectura més a prop del xiquet i partint de lo conegut arribar a lo desconegut. I dependre, perquè he dit que té una vessant literària, formativa, de vocabulari, tot és molt important, perquè la persona que no s'ensenya en valencià, s'ensenya en castellà, el valencià no el dependrà mai. I després no tindrà la riquesa de sons que té un xiquet que és bilingüe, que pot aprendre molt millor una tercera o quarta llengua. Jo tinc 3 fills i des de xicotets he anat en valencià, després en castellà, i ara un no està parlant contínuament en els vietnamites. Què vos diré això? Que el llibre també és una defensa del nostre patrimoni, que és la nostra llengua, que pareix que el poble valencià no la tinc en compte. Però espècies com nosaltres, que som rares aves, jo com he sigut docent i no he tingut mai que, com es diu això, besar-li el cul a ningú, dir que sempre he actuat en total llibertat i en els fors on he estat ho he defensat. Jo penso, i el llibre també és un poquet, també va en aquesta línia. Jo penso que gaudireu, i 10 eurets és el que Caixa Ontinyent cobra
que ara quan en venguem un o dos o tres o quatre, doncs Pere anirà a Caixa Ontinyent i li donarà els diners. Ell no se'ls queda. Bé, gràcies a tots i jo penso si l'acabament no us ha agradat, doncs ho sento. Bé, ho sé. Vale.